Bones, pescadors i pescadores! Avui iniciem un nou, una nova sèrie dins del canal de pesca, al qual competiré contra el meu cosinet, l'Aleix. Aquí el teniu, saluda, Aleix. Hola! A la platja, hem vingut a la platja. Avui un dia amb bastant de vent. Però bueno, esperem pescar alguna cosa. Jo pescaré amb llagostí, el meu cosí pescarà amb... Bueno, a mitja part amb cuc, després farem un canvi, després jo pescaré amb cuc i amb llagostí i a veure qui aconsegueix treure més peixos. És un repte, a veure com es surt. Vale? Anem a provar-ho? Sí. Juga. Vale. Ploc, molt bé. Ara sembla que es posa per davant. L'Aleix, aviam si pesca algú. Semblava que sí. Sí, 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 sí. Ha tret la primera mabreta. La primera. Molt bé, Aleix. Una quina és? Una mabra. Molt bé, tio. Aquesta és la primera. Home, està mullant tot. Anem a tornar-la a l'aigua. Està mullant tot. Bueno, Aleix, què tal? La teva primera captura, eh? Vaja, eh? Ja el tio, tira't aquí el regaró. Nyaca, ja m'ha pescat una mabra. I jo mentre, re de re. Sempre guanyo. Ja veurem, ja veurem. Encara queden una hora i mitja. Encara puc fer alguna cosa. Ja veuràs, ja. Ojo al meu empat. Una aranyeta, però superpetita. Mira el plom. És superpetita. Mare meva, però bueno, em serveix per empatar. Ha, ha, ha. 1-1. Bueno, ja portem quasi una hora pescant. Anem 1-1 encara. Ara ens hem apropat a la mica més a les roques. I bueno, aquí seguim. No, ara mateix. Estem fent unes fotos mentre. I una mica, doncs, també comencem els partits del Barça. Bueno, a veure si piquen ara, estarem mitja horeta més o així, mitja horeta, tres quarts, cinc i mitja, i després anirem cap a la casa. Bueno, doncs aquí el míster acaba de treure una altra mabreta. Jo crec que és la mateixa, eh? No, sembla una mica més grandeta. Bueno, estic quieta amb el plom. Ahí, mira-la. Una altra mabreta, tio, molt bé. Molt bé, 2-1. Ha anat a l'aigua, doncs ja val. Agafa, agafa el plom. Bueno, acaba de treure aquí el tercer peix. El Tete Jordi em diu. Em diu, el veia em diu. Agafa el peix, agafa aquí la gameta. Em veia em diu. Va, recollim i fem últim llançament. Jo recull i dic, ui, sento un moviment. Hem de que diu alguna cosa, eh? I ara, la mabreta. I aquí està la nostra amiga que ja ha pescat tres cops a la nostra amiga. Què passa? Vinga, anem-la a tornar i ja quasi que crec que no puc remuntar, eh? Sí, vinga, va. Molt bé, molt bé. Felicitat. Ja està, s'ha acabat. M'ha guanyat. Jo ara anava a pescar un pec. He vist quan ha sortit a l'aigua una miqueta algun nombre, però no, res més. En tot cas, m'ha guanyat avui. 3-1. Felicitats. Això no acabarà així, hi haurà una revanxa segurament. Bueno, revanxa, poden ja haver-hi 4.000. Però bueno, esperem que sigui... Fins que s'allargui el vídeo. Sí, sí, sí. Que s'allargui la sèrie. Bueno, doncs res, a la propera ens veiem amb més competició. Jordi, Aleix. Pam!